Presenté en Boro Trapatroles el segundo volumen de esta colección que acaba de publicar 3 y 4 y parlem amb el seu autor, en Toni Cabo. Toni, benvingut. On se'n va Boro en esta aventura? Bueno, pues Boro, en aquest número 2, que és el que hem presentat en la Fira enguany, viatja a la comarca de la Costera. I fem un tomb per la seva ciutat i una mica amb ixe viatge, amb ixe fil conductor de la comarca de la Costera, el que fem és que introduïm altres elements que tenim interès, com és donar a conèixer aspectes tradicionals, arrelats a ixa comarca, com en aquest cas hi ha el personatge de Camot, que és un personatge real, un bandoler del segle XVII, i en el que ahir, d'una manera molt lúdica, per mitjà d'un laberint, contem una mica quina era la història d'este personatge, que a més hi ha una frase molt coneguda que se diu... Quedares con Camot. Exacte, exacte. Acabar con Camot, que és un poc el que li passa a Camot, que vol dir això, tindre mala sort, no? I a més, en el Boro Trapatroles, que està basat, diguem-ne, en els personatges i el còmic, perquè pensem que el còmic com a una eina lectora també és molt, molt interessant poder-la fer treballar, i per mitjà dels personatges del còmic de Boro Moro i Puro Moro... Perquè estan també Boro i Puro Moro acompanyant a Boro, si no, no hi ha historietes. Les historietes estan presents. Fem altres aspectes, pues, el conèixer comarques, aspectes de vocabulari, embarbussaments... La veritat és que és un material molt... diguem-ne que en moltes... moltes qualitats d'aspectes de treballar, però amb divertiment, que sigui una cosa senzilla i que sigui entretesa i divertida pels xiquets. Boro Moro i Puro Moro, Boro, el gatet i el gosset, també van, visiten Xàtiva, visiten, estan destacats els principals monuments, mengen armadí, van a la Laguna d'Adna, però també contes coses del tirant i també parles de la batalla d'Almansa i parles dels Borbons. Exacte. També el pengeu cap a baix, a Felip V. La veritat és que la proposta és molt ambiciosa i per a mi és un repte total poder abarcar aquests conceptes per a xiquets de 7 a 11 anys. Però penso que és molt xulo perquè, d'alguna manera, estem treballant en escoles en aquest material i ens agradaria que anara coneguent-se més al llarg dels números que anem traient. Doncs són aquests aspectes de la nostra cultura, com la batalla d'Almansa, qui és el tirant, i dissenyada i feta d'una manera molt, molt senzilla, que simplement en la lectura puguen entretindre's i descobrir aquests aspectes sense massa informació, però que els servisca una mica de coneixement. I també tenim endivinalles, també tenim jocs, també tenim amagatalls... Exacte. És un llibre per a jugar, també. És un llibre per a palpar, per a llegir i per a entretindre's. En aquest cas, com en el número 1, utilitzem, diguem-ne, els mots encreuats per a configurar quins pobles són d'eixa comarca, i els vaig descobrint. Per tant, jo crec que el llibre és tot un procés d'entreteniment, de jugar, descobrint la nostra comarca, la nostra història... I va adreçat a xiquets a partir de 7 anys. A partir de 7 anys fins als 11, més o menys. I això conjuntament ho estem duent a... conjuntament en una exposició que duguem rodant del personatge i aprofitem un poc ixe conjunt, és a dir, donar a conèixer el personatge per mitjà de l'exposició i a més amb el Boro Trapatroles, que convidem a les escoles
i a les biblioteques infantils, etc., a que puguem anar a visitar-los i fer activitats en el personatge, que és el que pretenem, com és pues això, aquest fullet que tenim en el qual pues, proposem activitats al voltant del personatge i descobrint això, embarbussament, caligrames, descobrir coses com és, per exemple, pues que és un caligrama, no? Una cosa que és molt divertida, perquè en un caligrama pots dibuixar amb l'escriptura. I així li dius palíndroms. I els palíndroms en aquest. En aquest. Sí. Toni Cabo, un plaer parlar amb tu i sobretot un plaer presentar a Boro, a Boro, a Moro i a Puro Moro. I en aquest cas el Boro Trapatroles, que ha viatjat a la comarca de la Costera. Molt d'èxit, molts anys i a recórrer el país. Seguirem veient-se en altres comarques, així que... Amb Boro, Moro i Puro Moro. Amb el Boro Trapatroles. I amb Toni Cabo. Un plaer, molt d'èxit. Gràcies, Manolo.